Us vull donar uns consells per protegir els vostres fills dels continguts que no han de veure. Per exemple, avui en dia tots els nostres fills toquen els mòbils, toquen unes tablets, moltes vegades no tenim temps per controlar-los, llavors us donaré unes recomanacions. Us recomano que feu una compte d'email per tenir la tablet del nen o de la nena. També podem suprimir les aplicacions que creiem que no necessitaran perquè no les toquin. Quan estem dins de la Play Store, anem a configuració, dins del Google Play. Aquí aneu a controls parentals i veieu que el tinc activat. Però hi ha diferents nivells. Entreu a control parental i aquí aquesta pestanyeta d'aquí hauria d'estar activada. Llavors aneu a aplicacions i jocs, us poseu el PIN que vulgueu perquè el nen no pugui accedir a canviar-ho i veieu que hi ha diferents nivells. Això és l'edat. Apte, que és el més restrictiu, 7 anys, 12, 13, 16, 18, pel·lícules X, permet que tot estigui, que tot el contingut, fins i tot el que no s'hagi classificat, el pugui accedir. En el meu cas, com que té 6 anys, doncs li deixaré activat només fins a apte. Fins aquí. Li dono a desar. Les pel·lícules, el mateix, només li deixo a apte, perquè si no podrien accedir a pel·lícules X o buscar informació quan posen a Google que no voldrien que accedissin. Li donem a desar. I per últim tenim la música, perquè no puguin comprar música i vídeos que estiguin restringits, doncs li donem a activar aquesta pestanyeta d'aquí i desem. D'aquesta manera, si ells van a buscar algun joc, veurem que sempre és adequat a la seva edat. No trobarem cap altre joc en el qual no pugui accedir. Després, una altra aplicació que hauríem de vigilar molt, que estan tot el dia mirant, bàsicament, a part de controlar-hi el temps, és el YouTube. En el YouTube, en aquest cas jo amb ell li he deshabilitat el YouTube i simplement li he instal·lat el YouTube Kids. El YouTube Kids ja ve dissenyat per als nens. Per tant, no hi ha cap perill que ells entrin al YouTube Kids perquè aquí no trobaran cap contingut al qual no puguin accedir. Aquí teniu que poden explorar, buscar vídeos didàctics, música i sèries. Sempre són de dibuixos i adequats a l'edat dels nens petits. Aquí teniu un countdown en el qual us demana aquestes contrasenyes 1, 8, 9, 3, on podeu controlar, per exemple, el temporitzador. Podeu posar que el límit de temps estigui en 43 minuts i s'inicia el temporitzador quan ell estigui a Google i podem deixar la tablet i quan passin aquests 43 minuts se li tancarà l'aplicació, de forma que podem controlar el temps en què estan connectats davant de la tablet. La configuració. Aquí teniu nivell d'edat escolar. Tots els nens, llars d'infants o edat escolar. Aquí si teniu nens que són encara d'infantil, doncs podríeu ficar llars d'infants i encara sortirien més vídeos adequats per a aquella edat. I aquest d'aquí dalt si teniu nens més grans. Aquí podeu posar en pausa l'historial. Jo el tinc activat, de forma que de tant en tant miro l'historial i així puc veure quins són els vídeos que li interessen i què fan. I si puc treballar o si puc ajudar-lo en alguna altra cosa. Molt bé, aquí teniu el YouTube normal. Llavors, aquí teniu l'historial per veure on s'ha connectat. Per exemple, podeu entrar a canals que siguin educatius i us subscriviu. I així sempre li sortiran aquí alguns canals o alguns dibuixos que a vosaltres us va bé que vegin. Perquè no li surtin sempre els més populars que no sempre són els millors. Llavors, aquí teniu a configuració general, mode restringit. El mode restringit amaga vídeos que poden incloure contingut inadequat, marcat pels usuaris i amb altres senyals.
Cap filtre no és 100% segur, però ajuda a evitar la major part del contingut inadequat. Vale? Aquesta seria, si li deixeu el vostre mòbil durant una estona, podeu fer això en el vostre YouTube perquè no puguin accedir a algun vídeo inadequat que no hagin de veure. O si fiquen en el buscador s'equivoquen, que ja sabem que són molt curiosos i posen les paraules a vegades que no toquen i surten imatges que preferiríem que no veiéssim. I d'aquesta manera eviteu el màxim que podeu fer. Però tot i així, a la nena que ja té 8 anys i que ja utilitza el YouTube normal, li tinc posat així i sobretot sí que després li vaig mirant a l'historial per veure què és el que fa, què és el que mira, què és el que busca. Val? Aquí sortirien els últims vídeos que ha mirat. I aquí tenim el tio de Nadal, manualitats... I amb això penso que més o menys podeu controlar una mica el que els vostres fills fan a la tablet o al mòbil. Si necessiteu que us doni algun altre consell o algun altre tutorial, m'ho podeu posar en un comentari al YouTube.